Moment de saludar el Josep Maria Mainat. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, Josep Maria. Gràcies. He portat el club de fans. La claca. Avui a la secció del Josep Maria Mainat parlarem d'intel·ligència artificial, però abans ens vols explicar, Josep Maria, una experiència que has preparat per il·lustrar aquest tema d'avui. Què has fet? A veure. Sí, no és una cosa molt radiofònica perquè passa a Twitter, oi? Però mentre fem el programa, paral·lelament, doncs parlarem d'un programa d'intel·ligència artificial que genera imatges, quadres, dibuixos, a partir de la definició que tu li facis. Ah, sí. Aleshores direm als oients, que alguns ja ho he fet abans, ja n'han enviat algun, que s'inventin, encara que desbarrin una mica el que sigui, i jo aniré publicant a Twitter. Es tracta de fer una descripció, eh? Sí. Que pots barrejar mil coses, eh? Locutor de ràdio disfressat d'arlequí ballant la conga, no sé el que sigui. Per exemple, molt bé. Mira, fem una cosa, farem retuit des del compte de Tardacat Ràdio, d'acord? Mira, ja fet, @TardaCatRàdio, podeu entrar, hem fet un retuit del tuit que acaba de postejar en Josep Maria Mainat, que diu: al meu espai d'avui a la Tardacat Ràdio parlaré de la intel·ligència artificial i del DAL o DAL-I. No, es pronuncia DAL-I. DAL-I, un ordinador que genera qualsevol imatge a partir de l'explicació del contingut. Per exemple, i en Josep Maria ha posat astronauta jugant a ping-pong amb un unicorni a la Lluna, i ve d'aquí el resultat, i realment genera un quadre que és la definició. I hi ha gent que ha posat altres cosetes. No, però a part d'això, de la definició, pots posar l'estil. Pots posar estil Picasso, estil Rubens, estil dibuix, estil còmic, o sigui, permet una quantitat de coses. I a més, com més detall li diguis, millor. Si dius, i l'astronauta va vestit de groc i té un barret de... Com més detalls li donis... Tot un pot ho posa allà. Oh, Déu-n'hi-do. Per tant, demanes a la gent que enviï idees, possibles descripcions de quadres. Sí, si no ens agrada, la comentarem aquí. No la podrem veure per ràdio. Mira, posaré l'enllaç, també, que la gent pugui entrar al DAL-I i a generar la seva imatge, d'acord? I està posat tot a @TardaCatRàdio, si voleu fer l'experiment. Jo n'he penjat unes quantes també a MainatJM, que és el meu compte de Twitter. MainatJM, vale? Molt bé. D'acord. Vinga, parlem de la intel·ligència artificial. Hauríem de començar per explicar què és la intel·ligència artificial. Jo començaré amb una pregunta. Vaja, ja comencem. Poden pensar les màquines? Oh, ens ho preguntes a nosaltres, això? No, perdona. Si no vas llest, eh? No, perdona. És que amb aquesta mateixa pregunta comença l'article d'Alan Turing, Computing Machinery and Intelligence, màquines computadores i intel·ligència, que es considera el primer tractat sobre intel·ligència artificial. Durant anys, els teòrics de la intel·ligència artificial han intentat resoldre el dilema de si els ordinadors podran realment pensar algun dia o si el màxim que aconseguiran és que facin veure que pensen. Val? I és important aquest detallet? Home, és importantíssim, perquè, esclar, si els ordinadors realment es posen algun dia a pensar pel seu compte, la història de Terminator potser no serà tant de ciència-ficció com sembla ara, oi? Però ben mirat, què és pensar? Una pregunta. Què és pensar? Estem filosòfics avui, eh? Sí. Estem molt elevats, eh? L'Alan Turing ja veia que pensar és un concepte difícil de definir, per això va reformular la pregunta. Pot un ordinador jugar al joc de la imitació? A veure, explica't. Ja va. El joc de la imitació... Ja va, mama, ja va. No em posis pressa. El joc de la imitació, The Imitation Game, que és el títol també d'una pel·lícula que van fer sobre la vida de l'Alan Turing. A mi em sona, The Imitation Game, és veritat. Alan Turing, interpretat per David Cumberbatch. Benedict Cumberbatch. Benedict Cumberbatch. Que val molt la pena. Sí, la pel·lícula era una mica cursi, tenint en compte el personatge de Turing, que era tan important, però bé, si t'agrada el Benedict Cumberbatch, potser et va agradar una mica la pel·lículeta. A mi Benedict Cumberbatch pot fer el que vulgui. Sí. Molt bé, doncs el test aquest de l'Imitation Game, que després, com que se la va inventar l'Alan Turing, creativament el que han dit el test de Turing, oi? O sigui, va serveix per calibrar si un ordinador és intel·ligent. Aleshores, fins fa ben poc, quan un ordinador volgués que fes alguna cosa, se li havien de dir detalladament tots els passos i tots els detalls que havia de fer per arribar al resultat desitjat. Bueno, primer ho havies de saber fer tu i després explicar-li, oi? Per tant, per assolir un objectiu, per exemple, jo vull agafar un got per beure aigua. Dic, doncs agafo el braç, obro la mà... Com programar-lo, diguem-ne. Programar-lo, sí, però pam, tots els passos, que això se'n diu un algoritme. Ara, si vols que l'ordinador faci alguna cosa que ni tu mateix saps fer... Tenim un problema. Aquí tenim un problema. Sí, Houston, sí. Un dels primers a buscar solucions a aquesta qüestió va ser un pioner de la intel·ligència artificial que es deia Arthur L. Samuel, esteu dient, no sé, que cap allà als anys 60 volia aconseguir un programa informàtic el guanyés amb ell jugant a les dames. Ell havia aconseguit ensenyar a un ordinador a jugar a les dames, ensenyant-li els moviments, no? Però ell volia que l'ordinador jugués més bé que ell. Però com es fa
carai es fa per escriure un programa que ensenyi un ordinador a fer una cosa millor que tu, com tu val, però millor que tu, llavors va tenir una idea brillant, que és el principi potser de la intel·ligència artificial. Va instal·lar el programa a 2 ordinadors i els va posar a jugar entre ells, l'un contra l'altre. Pim-pam, pim-pam. Això sembla molt fàcil. Sí, no, però hi va afegir una cosa. Hi va afegir un mòdul d'autoaprenentatge. Cada vegada que acabava una partida, l'ordinador deia, aquí ho he fet bé, aquí m'ha sortit malament. Per tant, un ordinador aprenia de l'altre i així... Sí, i aprenien dels errors i dels encerts. I els va fer jugar milers i milers i milers i milers i milers de partides. Bueno, fixa't que va ser que aquest programa informàtic va apallissar el campió de dames de l'estat de Connecticut. Carai, Connecticut, no qualsevol altre, eh? No. Que broma, una gran fita, això. No és una gran fita, però pensa que estem parlant de gairebé fa 60 anys. I llavors els ordinadors anaven, com aquell que diu, en pedals, eh? Però bé, el cas és que va ser el pare del que s'anomena, i és la mare de la intel·ligència artificial, machine learning, o sigui, l'aprenentatge de la màquina. Les màquines aprenen. També se tradueix normalment per aprenentatge automàtic. Val? Un ordinador, per si sol, aprenen a fer unes tasques que no li havien explicat específicament com es feien. Una de les fites primeres de la intel·ligència artificial es considera que va tenir lloc l'any 1997, quan un ordinador de la IBM, que es deia Deep Blue, un superordinador, va guanyar el campió mundial d'escacs, el Garry Kasparov. Van fer una partida i el va, no apallissar, però el va guanyar. Per tant, va guanyar en Kasparov. No, va guanyar l'ordinador. Sí, va guanyar en Kasparov. En Kasparov, sí. En Kasparov. Això passava l'any 1997. Ara li faria una pallissa que el deixaria 0, diguéssim. Per tant, podem dir que aquell ordinador, el Deep Blue, era intel·ligent? Algun malintenció, saps què va dir? Que això no demostrava que els ordinadors fossin intel·ligents, sinó que no feia falta intel·ligència per jugar a escacs. Qualsevol, fins i tot un ordinador pot jugar a escacs. Però en part és cert. Vull dir que Deep Blue no era realment intel·ligent. Encara que sembli una incongruència, l'èxit que va tenir es deu a la força bruta, més que a la intel·ligència. És a dir, a còpia de memoritzar milers i milers de partides i de calcular a cada posició totes les possibles posicions. Era de càlcul més que d'intel·ligència. Més que inferenciar, calculava. I de potència de càlcul. És a dir, el Kasparov, el cervell, el Kasparov és humà, per molt que sigui campió d'escacs, i no pot fer totes aquestes tasques rutinàries de memorització i de càlcul i tal. Per tant, el Deep Blue no era intel·ligent, sinó que tenia força força de càlcul. I a més, només estava programat per jugar a escacs, que és una cosa que un ordinador d'intel·ligència artificial està programat per aprendre. El que sigui, no solament a jugar a escacs, val? No duia incorporat l'aprenentatge automàtic, que és allò que hem dit abans, que canvia totes les regles del joc. El següent ordinador intel·ligent d'IBM sí que ho duia, i li van dir Watson, l'elemental, querido Watson. I aquest sí que és tota una altra història, perquè és capaç d'aprendre. La gran fita de Watson va ser participar en un joc televisiu que es diu Jeopardy, no sé si s'ha sentit anomenar mai, és un joc que fan a Amèrica des de fa anys, que consisteix bàsicament en que et dona la resposta i tu has de fer la pregunta, per entendre's, no? I això té el doble joc de paraules i coses. Per exemple, una pregunta deia, amb molta gravetat, aquest becari del Trinity College es va convertir en professor de la càtedra Luciana de Matemàtiques de la Universitat de Cambridge l'any 1669. I la pregunta és, qui és Isaac Newton? Per tant, per contestar-la, havies de saber que Isaac Newton havia sigut becari del Trinity College. Qui havia el Trinity College és becari que després fos professor de la càtedra Luciana l'any 1969? I, a més, amb la broma aquesta amb molta gravetat, no?, que és la llei de Newton, no? Doncs bé, vaja, va jugar ell i va quedar la mar de bé, És a dir, no solament va guanyar, sinó que els va apallissar. Els va apallissar, vale? Aquest concepte d'analitzar grans quantitats de dades, amb la tècnica del machine learning, va fer que IBM es decidís que el projecte següent de Watson fos estudiar medicina. Què dius? Carai, tu. No s'hi posen per poc, no? No, el van posar... El doctor IBM l'operarà d'apendicitis. Sí, doctor Watson, sí. Doncs, no, operar no, Estudiar, saber-ne. Fer diagnòstics, no? Diguéssim, però li van fer ingerir milions de treballs d'evidència mèdica, d'assajos clínics, de diaris mèdics, d'historials de pacients. La idea era que Watson fos el millor metge del món perquè els seus diagnòstics es basarien en tots els coneixements mèdics disponibles. I va funcionar això? No, va ser un fracàs. Un dia. Bé, però la ciència avança amb assaig-error. Sí, no, avança a base de fer dues passes endavant i una passa enrere. Això va ser mitja passa endavant, dues enrere. Se suposava que Watson havia de canviar l'atenció sanitària, proporcionant informació als oncòlegs sobre l'atenció als pacients amb càncer, proporcionant informació a les empreses farmacèutiques i tal. Però fins i tot en un document intern d'IBM, un metge declarava que Watson Health deia a piece of shit. Que vol dir, vol dir una bona merda. Sí. Per què? Vàries raons. Primer, perquè els IBM van deixar en mans dels comercials la continuïtat del Watson, no en mans dels tècnics dels comercials. I els comercials van començar a vendre tot això que he dit, no? Watson farà la bomba, això serà. I resulta que hi ha un fallo bàsic. Les dades mèdiques
que existeixen i que es guarden són molt incompletes, molt incorrectes, i això s'està solucionant mica en mica, però encara no està solucionat. És a dir, no tothom té tot el seu historial ben guardat al mateix lloc i amb el mateix, a vegades té dos diagnòstics diferents. És dir... Home, hem pogut veure ara que hi ha hagut aquest hackeig a la sanitat pública, que parlaven d'aquí del Brogi, de l'Hospital Brogi, a Sant Joan d'Espí, si mal no recordo, i clar, la gent intentava descarregar el seu historial pel mòbil, però clar, no hi eren totes les proves diagnòstiques. Ja, per tant, si li dones amb un ordinador de machine learning una informació incompleta i potser una mica errònia, doncs va resultar que en algun pacient de càncer li receptava o aconsellava receptar-li un tractament que no era correcte, o i tal. Total, els metges van dir, escolti, res. No. I finalment, recentment s'ha venut per peces, com si fos ferralla. Carai, tu. Una empresa que em fa gràcia, el nom es diu Francisco Partners. Ah, molt bé. En Francisco. A Francisco. He comprat tota una sèrie de productes i trossos del Watson, trossos. Però bé, què va fallar en tot això? Clar, és el que estaven dient. Va fallar que l'aprenentatge, això que t'he dit, no? de que si les dades són incorrectes i a més les expectatives que es generen van molt més enllà de la realitat, doncs drama. Va fallar una mica tot. Però sobretot jo crec que va fallar més IBM. Llançant venent motos. Venent fum, llançant coets a l'aire. Per tant, tenim que el machine learning no funciona, però llavors apareix un altre concepte. El machine learning funciona si les dades que són bones. L'altra fita que dius tu de l'aprenentatge és el reconeixement d'imatges. El reconeixement d'imatges, diguéssim, se li dona el mateix. Tu pots explicar a un ordinador com és un gos, no? Li pots dir 4 potes, cua, molt, orelles, pèl, etc. Però si ensenyes 2 gossos de 2 races completament diferents i li costa, la meva nena dirà, mira, un bup-bup. O sigui, això, els nens no tenen cap problema perquè els éssers humans pensem d'una altra manera. I per això, per ensenyar als ordinadors a reconèixer gats i gos i el que sigui, s'ha inventat el machine learning, que és un pas endavant. És un nou concepte. No, perdó, no sé més enllà del machine learning s'ha inventat el deep learning. Alerta, aquí hi ha un canvi, Machine learning, el que havíem parlat fins ara, deep learning, el que s'inventa ara, a veure. Aprenentatge profund. S'intenta millorar la tècnica del machine learning a base d'imitar el cervell humà. Fer la imitació més possible del hardware i del software del cervell humà. Per això han dissenyat unes màquines basades en el funcionament de les nostres neurones i també uns algoritmes i uns programes que processen les tasques dividint-les en multitud de tasques paral·leles, és com funciona el nostre cervell. Quan dèiem que la meva nena mira un bup-bup, no és que de sobte el vegi, no? El seu cervell comença, mira, aquí he vist dues potes, aquí he vist dues potes, i paral·lelament va buscant referències i troba el bup-bup, no? Diguéssim. Això els ordinadors no ho feien, perquè no estaven programats, treballaven en una sola línia. Doncs bé, aquests ordinadors que imiten el cervell humà se'n diuen xarxes neuronals. T'anava a dir pensament en xarxa, clar. Xarxes neuronals. I en l'àrea de classificació d'imatges, les xarxes neuronals estan fent uns progressos importants. Espera, que s'han regulat la veu i veurem... A veure, treu el pollastre, que no és deep learning. Amb un gotet d'aigua ja faig. És deep learning, també, aquest pollastre. Artificial no és això, Això és ara Josep Maria Mainat escurant-se la gola. Escurant-se la gola. Doncs hi ha un concurs anual que organitza una empresa que es diu ImageNet. Aquest concurs és una iniciativa que ha reunit una quantitat immensa d'imatges que serveixen de base precisament per l'aprenentatge profund, el deep learning, i fa un concurs. A veure quin marge d'error fan els diferents programes d'ordinador que se li presenten. L'any 1211, la millor xarxa neuronal va ser capaç de classificar correctament amb una taxa d'error del 25,8%. No està mal. No està malament. Però el 2012 havia baixat al 16,4%. El 2013, un 11,7%. I el 2014, un 6,7%. Penses que va acabar aquí? No. Segur que no. Al gener del 2015, Baidu va aconseguir una taxa d'error entre el 6%. I al febrer del mateix any, Microsoft, el 4,9%. I al març, i això és important, Google va publicar un document on demostrava que havia assolit una taxa d'error del 4,8%. Molt bé. I això és molt important. Home, per què és tan important aquest 4,8%? Doncs perquè, mira, el reconeixement d'imatges dels ordinadors ja tenia més precisió que els humans, que estem al voltant del 5%. Reconeixen millor les imatges dels ordinadors que nosaltres, No, perdona, això quin any t'he dit que era? El 2015. Sí. De llavors cap aquí... Ara encara millor, no? Han deixat de fer el concurs. Ja. Perquè els següents anys la taxa d'error era tirant a zero i no guanyava ningú. Clar, aleshores. Per tant, l'aprenentatge profund té infinitat d'aplicacions. Al marge de reconèixer o crear imatges, moltes més aplicacions, anàlisis de dades, en fi,
un dia, si cas, farem una llista de les aplicacions que fa la intel·ligència artificial. Però també s'han disparat algunes alarmes, no? Hem parlat de Terminator, oi? Abans ho hem parlat, sí. Sí. Puc explicar una mica l'argument? Per favor, fem spoilers. Quan tingueu prou, em pareu, vale? Bé, hi ha un programa d'intel·ligència artificial que es diu Skynet. Sí. Podem posar música de Terminator? Posa Terminator, que és molt xulo. O similar, eh? Però la música de Terminator a mi sempre em recordarà a un programa d'esports que crec que la feien servir. No recordeu? Mira, Studio Stadium sembla que la posaven. Mira, I tant. Doncs aquest programa Skynet controlava l'arsenal militar dels Estats Units intel·ligentment i amb independència dels humans. Aquí ja comença a haver-hi Ja no anem bé. Aquí malament. Això es feia perquè en cas de guerra ningú pogués agafar allò i fer-ho seu. Però, esclar, tatxant, de sobte un dia, Skynet pren consciència de si mateix i es posa a pensar de veritat. A la primera pel·lícula de Terminator això passava el 29 d'agost de 1997. O sigui, ja han fet tard. Així que Skynet es posa a pensar, analitza la situació i diu, jo no soy tonto, oi? Allò que anunci, no? I decideix que els humans li fan nosa. I no solament li fan nosa, sinó que són una massa per ell. I com que no tenen ni moral, ni consciència, ni res als ordinadors, decideix que el millor que pot fer és eliminar-los a tots. I llavors, bé, la pel·lícula segueix, però potser que no l'acabi d'explicar. El cas no, potser no. Home, a veure, ja ha caducat, pots fer spoiler, però no cal. Bueno, que desencadena un cataclisme, que llavors envien una espècie d'esbarxa negra aquí, i vigilar-se la mare... És igual, deixem-ho, sí. Perdoneu que m'havia engrescat, però la qüestió és, seria possible realment un escenari com aquest? O ens ho preguntes a nosaltres? T'hem portat perquè ho expliquis tu. Mira, Òscar, tinc feina per tu. A veure, vaja. Ja sabem que Terminator només és una ficció. Però escolta bé això que ha dit recentment un prestigiós científic. Tu saps fer veu de prestigiós científic, Òscar? No, faig la meva. No. Fes un prestigiós científic una mica foll, eh? No ho sé fer, jo, això. Una miqueta. No. Però ho diràs sempre amb més presència que jo, digues. A veure, aquest científic va dir que l'èxit en la creació d'intel·ligència artificial seria l'esdeveniment més gran de la història de la humanitat. Per desgràcia, també podria ser l'últim, ja que una màquina intel·ligent seria capaç de millorar-se a si mateixa i acabar superant de molt els éssers humans i, per què no, prescindir d'ells. A veure, ho ha fet molt bé l'Òscar, però qui ho ha dit això, en realitat? Vull dir, ho ha dit l'Òscar, però qui ho ha dit? No us penseu que són les declaracions d'un catastrofista d'aquells de pa sucat amb oli, que sempre diuen the end is near. No. És de l'Stephen Hawking. Carai, tu. Que és un dels científics més prestigiosos del món. Però no només va començar a preocupar l'Stephen Hawking. Escolta que diu també un dels fundadors d'Apple. Home, Steve Wozniak. Òscar, tens veu de fundador d'Apple? La mateixa que el I la cartera, també. El futur és aterridor i molt dolent per la humanitat. Si continuem construint màquines que ho facin tot, amb el temps pensaran més ràpid que nosaltres i el pas següent serà que es trauran del damunt els éssers humans lents i imperfectes per executar les seves tasques d'una manera més eficient. Això fa una mica de por, eh? Tots van pel mateix banda. Fa una mica de por. Perquè te'n dic una altra. Bill Gates, no em diguis que Bill Gates no... És una persona que ja ho entens, no? Veu de Bill Gates? No soc ventríloc. Puc fer la mateixa. Vinga, a veure. Bill Gates diu: primer les màquines, sense arribar a ser superintel·ligents, faran un munt de feines per nosaltres. I això serà positiu, si ho utilitzem adequadament. Segueix, eh? No, segueix. Unes dècades després, però, la intel·ligència de les màquines ja serà massa gran per poder-la controlar i la situació començarà a ser preocupant. I no entenc com hi ha gent a qui no li preocupa. Això ho deia Bill Gates. Bill Gates, eh? Diu que no entenc com hi ha gent que no li preocupa. I finalment l'Elon Musk, que és un altre gurú, aquest és una mica així més boig, però li toca, eh? Ha fet des de cotxes elèctrics fins a coets. Sí, home. I volia comprar Twitter, primer sí, després no, després sí. Aquest que el digui l'Elisenda, va. No, fes-ho tu, que ho estàs fent molt bé. Ja sé que posa l'Elisenda, però m'està agradant molt com ho has fet. Jo he dit que com tot ho feia l'Òscar, l'Elisenda que faci alguna cosa, no? Però no. L'Elisenda que faci alguna cosa. A veure si la senyora és capaç de fer alguna cosa. Va, què va dir l'Elon Musk? L'Elon Musk va dir... A més posava, ho dius tu, Elisenda, és curtet. Només faltava com tu. Jo no ho deia en aquest sentit, home. Elon Musk va dir: el que estem fent amb la intel·ligència artificial és conjurar el dimoni. Conxo. Déu-n'hi-do, Jo ara sí que m'estic acollonint, fora bromes. Sí, però escolta una cosa. Per què? Qui diu que quan les màquines siguin superintel·ligents ens trobaran horribles i voldran liquidar-nos? És una possibilitat de les moltes que hi ha. I el fet que sigui la possibilitat més cinematogràfica no vol dir que passi això. I si les màquines diuen
mira aquests humans que simpàtics que són, que ens han creat, oi? Oi, potser sí. I ens ajuden a donar un cop de mà i resoldre el canvi climàtic i la fam mundial i tot això. Val a dir que l'Elon Musk, ja que en parlem, després de deixar anar això de que amb la intel·ligència artificial estem conjurant el dimoni, va aprofitar la benentesa per invertir uns quants milers de milions en empreses d'intel·ligència artificial. Digue-li tonto, sí. I l'Apple i el Google i el Microsoft també es dediquen a grans sumes de diners a fer que els seus programes siguin cada cop més diabòlicament intel·ligents. Potser el que volen tots aquests pioners tecnològics multimilionaris és controlar el dimoni des de dins. Sí, o fer-se'n socis. Exacte, És això, sí. Fa una mica de por, en tot cas, la rebel·lió de les màquines. No, que aquests quatre personatges, tots ells diguin estem preocupats. Imagina't que ells estiguin preocupats, perquè estiguem preocupats tu, jo, l'Òscar i algú de, jo què sé, la Núria de Sant Joan de Vilatorrada, doncs mira, però que aquests quatre estiguin preocupats, Déu-n'hi-do. Sí, clar. Què volies dir, Josep Maria? Ja està. Ja havia acabat, Ja he vist que has anat a la conclusió final. Doncs amb aquesta por ens quedem. Jo puc seguir parlant d'intel·ligència artificial, si vols. Què teniu ara darrere? Mira, ara darrere crec que parlarem... No se sap. És que ho estem decidint. Oh, no. Parlarem de sang. Parlarem de sang. Intel·ligència artificial, què haurien de fer? No, parlarem de sang. I de falta de sang. Tu ets donant de sang? No puc ser-ho. Ostres. Tinc un petit problema, no puc ser-ho. Doncs escolta'm, ara... L'Òscar tampoc no el deixen? No, em deixen ara puntualment, per un viatge a l'estiu, però hi en tornaré a donar. I es veu que he estat en contacte amb una hepatitis. Aleshores no pots. Ja no la tinc, però es veu que tinc uns anticossos por ahí que no... Doncs ara parlarem, perquè tenen problemes al banc de sang. Per tant, ara parlarem amb ells, per veure si aconseguim que la gent doni sang. Josep Maria Mainat, moltes gràcies. Bona tarda. Adéu, Josep Maria. M'ha agradat això de donar-vos feina, No, ja... Sí, molt bé. Molt bé, tu, escolta'm. Després et passarem la factura extra de l'Òscar fent de locutor.